Qui va dissenyar els caixers automàtics? Devia ser el mateix que va inventar el teletext. Van més o menys a la mateixa velocitat. Això sí que és exagerar. Tant costa treure bitllets de la ranura aquella? Jo alguna vegada he marxat i he deixat la targeta i els bitllets allà per mandra d'esperar-me. Anda ja! I això? Què és això? Llibretes! Hi ha avis que van amb llibretes al caixer automàtic. Molt pràctic i molt ràpid. A mí me parece todo bien, porque como yo vivo en la otra punta... Ara sí, em toca treure diners. D'on els vols treure? Del compte corrent, compte d'estalvi o treure diners a crèdit? Ui, que lío. Ja, amb treure diners a crèdit ja sé què és. No tens diners però te'ls donen igual. Ara et carden una comissió que no t'aixeques. Però quina diferència hi ha entre compte corrent i compte d'estalvi? Jo sempre que vaig a treure diners, cada vegada en trio un de diferent i em funciona sempre igual. Eso está muy listo. Desitja conèixer el seu saldo actual? Ningú desitja conèixer el seu saldo actual. A no ser que tinguis molta pasta. Tipo Amancio Ortega, o la filla d'Amancio Ortega, o les 300 generacions posteriors a Amancio Ortega. Li cal imprimir un comprovant de l'operació? Mira, el que em cal és que em donis la pasta i em tornis la targeta, que estàs tardant més que l'Òscar Dalmau a dir que ha guanyat el gran dictat. Hola, com esteu? I tot això sempre i quan la pantalla tàctil funcioni. Jo tinc un amic que es va morir traient diners. No anava a la pantalla tàctil, va apretar massa fort, es va trencar el vidre, se li va enfonsar el dit i es va morir electrocutat. Vol realitzar alguna altra operació? Ningú vol fer cap més operació després de treure diners. Bueno, sí, una. Li operaria el cervell al paio que ha dissenyat el caixer automàtic perquè no pugui tornar a treballar a la vida. Que els diners s'han de donar ràpid. I si no me'ls volen donar, que ho digui d'entrada al caixer automàtic. Rètol, senyor, no le queremos dar el dinero. Però no em feu perdre el temps, home, que m'heu fet emprenyar. No ha hecho ni yo caso de nada porque es que es una tontería.